Afortunadament, la Vila Olímpica, després de 18 anys, és un barri plenament consolidat a la ciutat i un barri realment amb molta força i amb una joventut encara prou palpable. Quan va començar el barri, lògicament, l'ocupació va ser molt lenta. A partir de l'any 97, això comença a canviar i a poc ha anat trenant una mica la idiosincràsia d'un barri com altre que pot ser de Barcelona, orientat a la normalitat. Hi ha pocs locals, la veritat és que tenim pocs locals pel que és l'extensió del barri, però aquests locals que sí que tenim han anat canviant i realment han anat orientant i redreçant el comerç. És a dir, hi ha més comerç ara en el barri que fa uns anys, a pesar que hi ha molts que han canviat d'activitat en diferents ocasions d'aquest període. Però aquest potser va ser un dels dèficits que van tenir al seu inici. El centre comercial del centre de la vila va trigar gairebé 4 anys a inaugurar-se o morir-se al barri, i per tant això és un hàndicap. Però en aquests anys això s'ha anat redreçant. Malgrat tot, continua sent una assignatura pendent del barri al continuar potenciant el comerç al barri, perquè a més la gent està disposada com a preferència a comprar al barri. I això es pot veure, hi ha gent al carrer i aquesta gent compra al barri.